però parla bé. Bona tarda, amics catalanets. Heu vist a Improstar, la gris aquesta? Deixem, ja parlarem. Avui, molt important, he après a portar els contes. I ho llegiré, perquè així n'aprendrem tots millor. Compte, és un substantiu masculí. Vigila, doncs, utilitzar el determinant en el gènere corresponent. El, un, aquest, etc. Els substantius compte, conte i compte, tots masculins, no es distingeixen fonèticament. Per tant, per escriure-les correctament, cal diferenciar-ne el significat. Us posaré uns exemples. Compte corrent. Oi, oi, m'han ingressat 100 euros al compte corrent. Ui, tinc bé. Consideració. Aquests detalls els hem de tenir en compte. Càlcul. Cambrer, que em pots portar el compte? Atenció! Ai, vés amb compte! Enxafat. I correcte! Poseu els diners en la compte. Na, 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 na. Correcte! Poseu els diners en el compte. Cada nit em llegeixo un conte abans d'anar a dormir. El comte Arnau fou condemnat a cavalgar eternament. Adéu, amiguets catalans!